Anem ara a realitzar les vistes i acotar-les tal i com hem previst en el croquis. En aquestes projeccions automàtiques de soliteig ja veiem que hem inclòs els elements que estaven erronis en el croquis. Val? I bon, seguirem el mateix criteri que hem fet amb en el croquis. El primer que farem serà posarem els eixos. I els posarem directament dibuixant dins de la vista. El model té alguna inconsistència, no guarda algun dels arrodoniments com seria esperable. Però bé. I tampoc guarda alguns alineaments que havíem suposat en el al moment de fer el croquis, em sembla que això estava en aquest nivell, tal com jo he agafat el sòlid original del que hem fet la pràctica, això és així. Per tant, ho respectarem i ho votarem tal i com és. Aquesta és una vista amb els seus eixos. Anem a fer el mateix, a veure si és possible fer el mateix en aquest cas. Sembla ser que aquí tenim un eix que veu una centralitat, aquí sembla que en veu una altra, exacta. Per aquí sembla que en veu una altra. Deixem-ho així. Aquí sembla ser que en veu una altra. Quin no és massa maco. Borrem-lo, tornem-lo a posar. Aquest d'aquí, això mira, d'aquí fins aquí. I per aquí n'hi hauria d'haver una altra. A veure. Clar, està més amunt, està per aquí. Anem a fer-lo. Està per aquí. És complicat. Aquest és una mica complicat. El que farem és que com que farem la vista, aquí ja farem la vista 180, això ja es corregirà automàticament, per tant, no cal que ho patim. Anem a posar els eixos aquí. Un eix aquí, un eix aquí, un eix aquí i un eix aquí, un eix aquí i un eix aquí i un eix aquí, exacte. Això és correcte, això és correcte. Bé, ara anem a fer, el primer que havíem de fer ara era els talls. Per tant, aquí farem un tall a 180. Fer un tall a 180 aquí, el que farem serà, de fet, eliminarem aquesta vista, integrarem en aquesta vista un tall a 180 des d'aquesta, per tant, és el més fàcil. Ens porta poca feina, fem així. Ara imposem un tall marcat en aquesta vista exacta, amb una línia que vagi d'aquí fins aquí, sortim, l'enviem cap aquí i ens l'emportem a fora. Exacte, això ho hem, evidentment ho hem de corregir. El que li direm ara és que en aquesta vista no ens indiqui llegenda ni prefixa ni ens mostri la marca de tall. Això ho hem corregit. Anem a corregir de seguida això, no fos cas que ens oblidéssim, i a posar els eixos. Corregir això vol dir d'entrada eliminar aquest sombrejat. Jo el selecciono i l'elimino. Ara vol dir agafar la línia, agafar el gruix corresponent, que és un 0,7, i dibuixar el marge que ens falta. I ara, si Solidatge ens deixa, farem el sombrejat tal com ha de ser. Bé, tal com ha de ser sí, però no són iguals. Anem a sortir de la vista a veure com els veiem.
es veien diferents, per tant, evidentment els hem de retocar. No és un tema, no és trivial, per tant, això d'entrada sembla el doble. Si un 2 posem un 4, es veuen... No, hauria de ser un 3, exacte. Hauria de ser un 3. Si jo em poso aquí sobre, em diu que és un 3 amb 17, doncs vinga, 3 amb 17. 3 amb 17. Per què ha de ser 3 amb 17? Pues no té massa lògica, però Solidatge ho diu així, pues ho seguim així. Posem els eixos, posem els eixos, posem els eixos, posem els eixos, posem els eixos. I posem l'eix de... lleig. Vol dir que tampoc s'ha respectat massa, en aquest cas, la ubicació Fem-ho així, és per anar al taladre. Vale. Això estaria bé. Aquest tall està fet i no s'ha d'indicar. I en aquesta vista, el que farem és que, com dèiem, que tallaríem, faríem un tall simètric. Nosaltres, en el bloc que hem dit, fer un tall simètric. Clar, ara, el tall simètric, si passa per aquí, no passarà per l'eix. Fer un tall quadrat que no sigui total, home, massa normatiu no és. Potser ara és el moment de fer un tall que passi per aquí, d'aquí fins aquí. Per tant, replantegem el que havíem dit en el croquis i el tall el farem d'aquí fins aquí. A veure com funciona el soliteig amb un tall integrat en vista, amb tall parcial. Això era indicar aquí la mida del que vull treure, que és un requadre com aquest. Fins aquí. Connectarem aquest punt final sobre eix. A veure, potser necessitarem aquí algun eix auxiliar. Sí, això no està bé. Això no està bé. Per tant, farem un eix auxiliar aquí, que surti d'aquí. Malament. Borrem això, borrem això. Fem-nos una línia auxiliar. Això. Ara sí. Ara fem-nos un requadre que passi per aquí. Sobre línia. Ah, exacte. Amunt. I ara eliminem aquesta línia, que si no ens funcionarà. Sortim. Fem un zoom extensió, zoom tot. Ah, ho hem perdut, ho hem perdut. Tornem-hi. Marquem aquí, fem la línia auxiliar que vagi del mig amunt. Fem un requadre que passi per aquí, fins aquí i amunt. Esborrem aquesta línia, acabem i diem que això volem tota aquesta profunditat. I marquem la vista on volem projectar això, que és aquesta d'aquí. A veure, què ens ha fet? Va, sembla ser que ha funcionat. Se'ns ha fet malbé l'eix, però ha marcat tal com volíem. I no ha marcat aquí la marca de tall. Molt bé. Què més podríem haver fet? Podríem haver fet com hem fet aquí, un tall no total, sinó un tall quebrat entrant i sortint i eliminant la marca de tall. Resultat és el mateix. Per tant, anem a corregir ara això. I ho fem amb vista. D'entrada, aquesta línia l'he de treure. Aquesta línia l'he de treure. No me la deixarà treure, ja sé que no. Per tant, el que faré és que la tornaré oculta. I ara posaré el meu eix que vagi d'aquí fins aquí. Correcte, ara està bé. Aquesta marca, que és una marca de modificació de mesures, és com un avís, l'esborro. I em faltarà dir que aquí hi ha una marca de tall que ja la puc anar a posar. Dibuixo en vista, faig una línia d'aquí fins aquí, que sigui tres i punt fina. Tres i punt fina. I faig un segment
que sigui gruixut i continu. D'aquí fins aquí. D'aquí fins aquí. I ara poso la lletra que digui AA. A, i això ho farem una mica més gran. Posem la 4, posem la 5 mil·límetres. Aquest ja és bastant. Aquest ja és bastant. Bastant gran. Fem servir el portapapers i el copiem i el desplacem. Si es deixa. Exacte. Molt bé. Tenim aquí la marca. Després posem aquí tall a aquesta vista. A veure si li poguéssim donar nom a aquesta vista. Sí. Això és tall a. Exacte. I aquí ve la marca del tall. Després potser haurem de retocar les altures de text, han de ser iguals. Val. Ara el que tocaria fer seria fer un tall aquí parcial i treure aquí la part del mig. La treure la part del mig una vista principal. Ja veurem com funciona. És possible que no ens acabi de funcionar. Per tant, jo el que faré ara és que guardaré la solució. No sé cas que es perdi. I vaig a provar de fer el tall parcial tal com he fet l'altre. Tall en vista. Marcant-ho aquí. Farem un no, necessitem tornar a fer com abans la línia auxiliar aquesta, exacte. Fem així, ara fem d'aquí ho està veient ara, sembla que sí no, ens hem d'acostar amb el risc que això comporta. Vol dir que després potser perdem la referència. Fem-ho així, a veure. Tall. No ens ajuda. Doncs fem-ho per línies. Fem una línia que vagi de centre cap aquí. La imposem que sigui perpendicular. D'aquesta sobre aquesta, exacte. Ara fem línia que vagi fins aquí. Fins aquí, fins aquí, fins aquí, no, perdó, m'equivoco, això, ara sí, fins aquí, fins aquí, fins al punt final d'aquesta, exacte, esborro aquesta. Recordem que tot això ho estic fent per marcar-li l'altura on jo vull el tall en vista, el tall integrat aquí. Per tant, faig aquesta marca, faig acabar, li dic que ha de ser total, de dalt a baix, i li dic que se l'emporti en aquesta vista, en aquesta, i no funciona. No funciona per què? Doncs possiblement perquè és una vista que ja en porta un, aquesta vista ja porta un tall, per tant no me la deixa posar. Bé, són coses del soliteig. Què puc fer? Me la puc carregar, perquè és la vista principal. Aquesta, en tal com Soliteig fa el seu esquema. Per tant, aquí el més simple és, si vull integrar-ho en aquesta vista tal com jo he dit en el croquis, és que he d'editar-la manualment. Per tant, vaig a dibuixar en vista i vaig a treure el que sí que ja no hi serà. Per tant, el que ja no hi serà serà aquesta línia, ja no hi serà, aquesta no hi serà, aquesta no hi serà, aquesta no hi serà, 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 no hi serà cap d'aquestes. Vaig a fer manualment les línies que he perdut fins aquí. Ara vaig a fer aquesta fins baix. Ara vaig a editar això d'aquí. Aquesta ha de ser així. Al tanto, que això ara ho faig així, però després ho eliminaré. Així és com Soliteig m'obliga a retocar les coses. Per tant, jo m'he d'adaptar al programa, és evident. És evident. Jo tinc que llegar fins aquí i ara aquesta és la que elimino.
Aquesta és la que a mi no existeix, aquesta línia. Ara hauria de fer el sombrejat. Hauria de saber a quina altura tinc aquí la línia aquesta. Com que no ho sé d'entrada, jo em poso una aquí. Poso una aquí. Em torna a passar el mateix que abans. Anem a fer control Z. Anem a recuperar aquesta que ens farà falta. Anem a fer una línia aquí, que és la línia que em limitarà el ratllat. I anem a fer una línia aquí, que és on anirà el ratllat. Després aquestes línies les esborraré. Però d'entrada les necessito, perquè Solid Edge me les fa necessitar. I aquí, per aquí hauria de tenir en un lloc, que em sembla que exacte, deu ser aquest d'aquí. Posem... Exacte, això ens passem una mica llarg. Ara. I aquesta, aquest punt final d'aquí, exacte, és on està. Ara podria fer una simetria respecte d'això, respecte a això. No el veu, tampoc el veu. Bé, és el que tenen els programes. Ens hem d'adaptar a ells, ens agradi o no ens agradi. Per aquí hem vist que hem perdut una altra línia que no havíem d'haver perdut, que és aquesta d'aquí. Fins aquí. Exacte. Necessito agafar mesures del cos, perquè aquí, mira, sí, aquí està. Aquí està la línia. Per tant, és aquesta. Ara. Tan petit. Jo diria que és una mica més gran aquest taladre. Bé, deixem-ho així. Fem el sombrejat. Fem el sombrejat. Imposem que sigui de 3,17. I 3,17. Ja intentem a veure què passa. Si em carrego aquesta línia, perfecte. I em carrego aquesta línia, perfecte. Això ja està. El que hem de comprovar és que aquesta altura sigui la que ha de ser, perquè l'hem fet a vista, aquesta altura. Tornem enrere i mesurem aquí quan fa aquesta distància. Per tant, aquesta distància vol dir mesurar entre això i això, cap aquí. 25. Per tant, això ha de fer 25. I anem a mirar. Anem a mirar, ni que sigui entre vistes, que això està alineat. No està alineat. Això no està alineat. Per tant, anem a recordar quines són les distàncies, que és entre això i això. Aquí tenim 26 i el diàmetre és de 26 i el diàmetre és de 20. 26 i 20. 20, 26, 25. Mira, ens en recordem. Això, anem a dir aquesta. Anem a editar aquesta. Això era la distància entre un i altre, era de... Ara no me'n recordo què hem dit. Hem dit diàmetre 20. Diàmetre 20, oh, clar, diàmetre 20 ens hem fet diàmetre 10. Doncs dibuixem amb vista. Canviem això i posem 20. I no ens ho deixa modificar. Per què no ens ho deixa modificar? Perquè no tenim les relacions activades. Correcte. Tornem-hi. Entre això i això. 20. Ara sí. Ara sí, però evidentment ens ho manipula tot. Anem a veure si això... Anem a mirar la distància que tenim d'aquí a aquí i que sigui per construir la vista. Entre això i això tenim una distància de 16. Per tant, és la que hem de posar aquí. 16. Deixem vista. Distància entre això i això de 16. Per arreglar-ho. Bé, fixem-nos molt, que aquestes són cotes que no donaria mai. Aquesta cota no la donaré mai. No s'ha de donar aquesta cota. Això ja m'ho puc carregar i imposar el ratllat aquí, que no el puc imposar perquè em falta la línia. La línia la poso d'aquí fins aquí i ara puc fer el ratllat, dir-li que és de 3,17 i eliminar la línia, que ja no la necessito. I ara necessitaria fer una línia d'eix que anés del mig al mig, però clar, el mig no sé quin és. Per tant, torna a ser necessari
fer el mateix que hem fet abans, que és construir una línia d'eix, perquè si no automàticament ell no veu el punt mig entre aquí i aquí. A no ser que pugui fer-ho des de marca d'aquí aquí. No, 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 que va, que va, que va. Que va. És que hi ha una manera de donar la línia de centre donant els costats, si és possible. Els costats, això. Exacte, per dues línies. Aquest és un i aquesta és l'altra. Correcte, ara ho hem fet bé. Ara ho hem fet bé. Val. I això es veu igual, que és com ha de ser. Val, això està bé. Aquesta cota no té cap sentit. L'esborrem i aquesta no té cap sentit i l'esborrem. Aquesta és la feinada que té Solitech quan no funciona automàticament, que ho he de construir tot. AutoCAD no seria massa diferent. AutoCAD no seria diferent, seria, imposaria el mateix. Però ara tenim les vistes tal com han de ser. Aquí tinc el tall, que l'hauré d'indicar aquí, tal com he indicat aquest. Anem a indicar ràpidament. Línia que va d'aquí fins aquí. Aquesta és una línia a traç i punt fina. Wait. Hi ha una línia gruixuda que va d'aquí a aquí i d'aquí a aquí. Correcte. Aquesta línia s'haurà de dir BB i aquesta vista s'haurà de dir tall BB. Ja ho farem. Això ja ho farem. Anem a fer les acotacions. Anem a esborrar aquesta, que era de 25. Aquesta l'havíem d'editar. Aquesta l'havíem d'editar de 25, per tant això 25 quedarà així. 25 quedarà que això ho haurem de tornar a eliminar. Aquesta línia l'haurem de tornar a dibuixar d'aquí fins aquí. Aquesta cota l'haurem de tornar a donar d'aquí fins aquí 25, que no està bé. Up! Pues què podem fer? Podem fixar aquesta, la podem fixar. Tenim el candau, no tenim el candau. Hem perdut les relacions, hem perdut les relacions, jo ho veig. Aquí les tenim, les relacions, exacte. Que estan aquí, aquí. Per tant, puc fixar aquesta línia. Perfecte. Ara aquí teníem 25, 26. Exacte, ara sí. Ara puc sombrejar això, donar-li els 3, 17. Què m'ha passat? He sombrejat dos cops. Aquesta. Això, 3, 17. I ara elimino aquesta línia, que no serveix per res, i aquesta tampoc serveix per res. 25, ja hi som. M'he estat equivocant. Jo 25, he posat 26. Retoquem-ho. Retoquem-ho. Entre aquí i aquí, 25. Acotem. 3,17 i elimino la línia aquesta i elimino la cota. Val, ara sí. Ara està bé. Ara està bé. Anem a fer les acotacions. Les acotacions anem a fer-les. D'entrada, posicionament de centres. D'aquest centre d'aquí. Distància d'aquest. Distància d'aquest en aquest. Un. Posicionament entre centres, entre aquest i aquest, cap aquí. Aquests d'aquí, respecte, havíem dit respecte a aquest, respecte a la base, que és això, entre això i això. No, malament. Entre això i el centre, exacte. Ara bé, ara. Respecte al centre aquest, exacte, aquesta. Ara aquesta respecte la aquesta respecte a la base altre cop. Per tant, entre això i això. Aquí el tenim. Què més? Aquí aniran els arrodoniments, per tant, aquests no els hem de donar. Això ja està bé. Hem de donar la distància entre això i això. Exacte, aquesta està bé. Anem a donar ara els arrodoniments. Els arrodoniments són molt ràpids de donar. Aquí en tinc un. Aquí en tinc un altre. Aquí en tinc un altre.
Editem els del colis que m'havia saltat en el croquis. Aquí en tinc un. Aquí en tinc un altre. Mira, aquests d'aquí, com que piquen amb la... Els posarem en aquesta banda. Ah, exacte. Una. Dos. Els trec fora. No m'acaba d'agradar massa això. Però bueno, és un mal menor. Això tal com està. Bé, aquí es veu. Això és un error del sòlid. El sòlid, aquest ratll de 30 hauria d'estar en aquest centre. Val? Per tant, jo això no ho retoco. Però això d'entrada jo no ho veig. Jo no ho veig. No ho dono per bé. Això hauria d'estar més o menys aquí. Aquest hauria d'estar més o menys aquí. Aquest hauria d'estar més o menys aquí. Quins van amb R, quins van sense R? Amb R, els que no estan situats als centres. Aquest. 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 I prou. Els altres haurien d'anar sense R. Però, tal com és la cota, jo no la puc treure. A no ser que editi tota la cota jo. Per tant, vingui aquí i li digui... Perdó. Li digui que aquesta cota l'he d'eliminar i manualment poso jo 25 sense R. Massa feina, no val la pena tocar-ho, per tant no ho toquem. Anem a fer ara les mesures diametrals i les profunditats. Mesures diametrals i profunditats d'aquest bloc d'aquí. D'entrada havíem dit que aquest exterior el donaríem aquí. I evidentment em posava signe de diàmetre a ell. Havíem dit que aquests d'aquí els donaríem amb cota perduda, per tant, amb, no, perdó, cota perduda no, amb cota diàmetre, diàmetres, no, diàmetre simètric, no, diàmetre. Entre aquesta i aquesta, i entre aquesta i aquesta. Aquestes dues, ja les puc seleccionar les dues, exacte, van amb un diàmetre per davant, exacte, molt bé. D'aquí hem dit que també faríem el mateix, que faríem entre una i l'altra cap aquí i entre una, entre una i l'altra cap aquí. I aquestes dues farem el mateix. Les dues són diametrals. Què ens queda? Ens queda les profunditats. Les profunditats anem a fer-les entre elements, entre això i això, i entre això i això. Entre això i això. Apa. Ara sí, i aquesta, no pel motiu que hem dit abans en el vídeo anterior. Anem a fer les profunditats d'aquest d'aquí, que serien a distància exterior, que és una i dues cap aquí, per tant, aquest tren, aquest el moc. Aquest el desplaço, exacte. I la total, que està complicat donar-la aquí, hi ha massa. Potser, mira, potser val la pena fer això. Potser val la pena tirar això enrere, aquest 30 el trec d'aquí i me l'emporto aquí. D'aquí, aquí, exacte. I aquí dono entre això i això, que és la total. Ah, exacte, ara sí. Què ens faltaria? I ens comença a faltar poques coses ja. Aquesta d'aquí ja estem donant els gruixos. Entre aquí i aquí. Estem donant el taladre aquest d'aquí. Això li haig de posar signe de... Perdó. Aquesta cota està a dintre de la vista. Anem-la a treure i la cota la posarem fora. Aquests 20 els trec d'aquí i els poso aquí. Distància entre una i l'altra i li direm que és de diàmetre 20. Diàmetre 20, acceptar. I en falten molt pocs ja. Ara en falten molt pocs. El que ens falta ara és a dimensionar i posicionar la cua de Milà. La cua de Milà, tindrem el problema de la cota que travessarà. Això serà difícil de solucionar. Si jo
prenc la mesura aquesta des d'aquí fins aquí, necessàriament estic trepitjant el... Hi ha una solució, a veure, anem a intentar estirar una mica més. Anem a intentar estirar una mica el... l'eix. Exacte. Exacte. Ah, bé, al final sembla que ha anat bé. Va, ara tenim una cota, esborrem-la i tornem-la a fer. Exacte. Bé, doncs encara, perquè ara puc fer la cota aquesta i puc agafar el text i apartar-lo una mica. I aquesta cota el que fa és que no trepitja. Posem aquí i aquesta cota, aquesta línia de cota trepitja l'eix, no trepitja la... Aquesta està així. I ens falta o l'altura o l'angle. Anem a donar l'altura. Entre això i això, i aquí tinc l'altura. Aquest 25 està alineat amb aquest d'aquí, té alguna cosa a veure? No, aquest 25 és interior, per tant el que faig és que me l'emporto cap a dintre, té molta més lògica això. I em quedava un radi, que era el radi del nervi. Que el puc posar així, perquè solitat me'l tracta malament si el vull posar per aquí dintre. Finalment, què em queda? Em queda el gruix del nervi. El gruix del nervi el puc posar aquí. Per tant, puc fer entre això, i el puc posar aquí dintre. I pràcticament està. Què queda? Queda alguna important. Ui, sí, queda alguna important que és, per exemple, que això no ho hem vist en el croquis, és aquesta distància d'aquí a aquí. Cert, cert, aquesta és important. Distància d'aquí a aquí, aquesta no la veiem. Val? Per tant, aquesta l'anem a donar, la posarem, anem a fer una correcció, aquest R10 el traiem d'aquí, el posem aquí, exacte, i anem a fer aquesta. D'aquí a aquí. Ep, malament. D'aquí a aquí té algun sentit? Sí, sí que té sentit. Tot i que té més sentit. No, té sentit aquesta d'aquí. De fet, sí, té més sentit aquesta. Per tant, anem a apartar això. Anem a apartar això. Compte, aquesta no. Mira, borrem-la. Tornem-la a posar. De centre aquí cap aquí. Ara. D'aquí aquí cap aquí. Ara sí. Ara sí. Ara sí. Aquesta. I ens falta una també molt important, que és aquesta total. Total no hi és enlloc. Val? Per tant, l'hem de donar, que és entre això, perdó, entre això i això. I ja està. D'entrada, jo penso que no en falta cap més. No en falta cap més. Amb això n'hi ha prou. Podem agafar les vistes, separar-les una mica més. Amb això n'hi ha prou. Ara hauríem de venir aquí i posar BB, és el que falta. Val? I hauríem de posar aquí tall BB. Però això ja ho fareu vosaltres. La peça està... Ep, alto! Què ens queda? Ens queden, ep, ens queden dues cotes diametrals que no hem donat, que és entre això i això aquí, entre això i això aquí, i el gruix entre això i això. Puc donar aquí. I em queden els diàmetres. Exacte. I ara sí que ja està. Ara sí que ja la podem donar per acabada. Ara ho podem donar per acabada.